Despertarem la matinada. Un any que em manso resistint sota la tempesta. Viatges, concerts, aventures i temps que ja no tornarà. Seguirem cantant, que no pari la festa, embogits ballant, som un festival. Cossos en guerra, remor, pols i terra, les ganes d'emprendre a volar. Despertarem la matinada, junts bategant tota la nit. Els contactes a dia d'avui segueix sent la millor via per trobar feina. I quan hi ha contactes no estem parlant d'aquelles persones que tenim super a prop, com els nostres pares i germans, que també, aquestes persones han de saber que nosaltres estem buscant feina, que us poden ajudar a buscar feina o a veure on estan. Sinó que també us serveix la panaderia que està just al costat de casa vostra, que hi aneu des que sou petits i us coneixen. També us serveix aquell equip de bàsquet, futbol, aquell lloc on aneu a ballar, aquell lloc on aneu a fer múltiples activitats, aquell casal en què aneu de fa temps, també us pot servir perquè us donin la vostra primera oportunitat laboral. La matinada, junts bategant tota la nit. Un sentiment que s'encomana, una passió que neix al dit i arriba a l'infinit, tot para en un sospir. Les llàgrimes queden suspeses al vol, neguem la rendició. Ho